Hola, benvingudes i benvinguts. Avui veurem molt ràpidament com exportar gràfics de SigmaPlot amb alta definició. Aquí tenim un gràfic que hem creat en algun dels altres vídeos, amb aquests barres d'error agrupades. El que volem ara és treure'l del SigmaPlot per poder-lo tenir i posar-lo, per exemple, al vostre final de grau, al vostre article o qualsevol altre document on us interessi insertar aquest gràfic, d'acord? Diverses maneres de fer-ho. Si vosaltres seleccioneu el gràfic, el copieu i l'enganxeu, ho farà. Ho tindreu el gràfic insertat en el lloc on vulgueu. Ara bé, perd molta qualitat fent-ho així, ja que no és una imatge, sinó que és com una còpia de la visualització d'aquest gràfic. Fins i tot, si per exemple ho copieu a Word o PowerPoint, us permet des del Word i PowerPoint reeditar aquest gràfic, però no queda guardat enlloc. No us ho recomano. El que us recomano és que exporteu el gràfic en format imatge, en format TIFF o PNG o JPG, el que vulgueu, exportat d'aquí i a partir d'allà l'inserteu en el vostre document i el guardeu. I així mantindreu la màxima qualitat i es veurà amb alta definició els vostres gràfics. Per fer-ho, en aquest gràfic no tenim cap més element que no sigui el gràfic en si, per tant només cal que el seleccionem i anem a File, Export, Export File, i en aquest menú nosaltres ho guardem amb el gràfic que sigui, per exemple, figura 1, i tenim diverses opcions per guardar-ho, des de TIFF, JPG, el format que vulgueu. Jo us recomano TIFF RGB perquè manté bastants colors, a mi és el que m'agrada més, però hi ha altres opcions que potser us mantenen més els formats, el tipus de colors que heu posat, etc. Li diem exportar, i ens demana primer les mides, que ens podem deixar tal qual, i aquí podem posar la definició que vulgueu, que són els punts per inch, els punts per polzada. Us recomano que fiqueu el màxim que sigui possible perquè mantinguem al màxim la qualitat. Us ocuparà més aquest gràfic, si teniu problemes d'espai doncs podeu reduir-ho, però es veurà amb molta més qualitat, d'acord? Li donem a la màxima que puguem i li demanem OK, exporta'ns-ho. En aquest moment us està guardant en la vostra carpeta que heu seleccionat aquest gràfic. Aquí he obert aquesta imatge que ens ha exportat i podeu veure com manté la màxima qualitat, d'acord? Si ens acostem, realment la qualitat és molt alta d'aquesta imatge, es pot ampliar i no es veu pixelat, sinó que fins i tot veiem la definició dels píxels i per tant queda així en la màxima qualitat. Anem en el supòsit que vosaltres heu afegit algun tipus de text sobre el gràfic, que és possible, per exemple, si vosaltres heu fet l'estadística i aquí heu ficat p-valor, m'ho invento, en aquest cas, per exemple, potser el p-valor de tractament us ha donat que era més petit de 0,001, per exemple. Doncs aquest text el tindrem aquí posat. També ens interessarà, per exemple, marcar quan hi hagi diferències entre els diferents tractaments, fent un test post-hoc amb l'eina estadística que utilitzeu. Jo, en aquest cas, per entendre el tema de la visualització i què passa quan ho exportem, m'estic inventant aquests resultats, però caldria fer-ho amb l'eina estadística que estigueu utilitzant. Llavors, en aquest cas en què tenim text a sobre del vostre gràfic, no s'hi val amb seleccionar el gràfic i exportar-lo, sinó que el que heu de fer és seleccionar tota aquesta àrea, incloent els diferents parts de text que heu afegit i ara sí demanar-li exportar com a file, d'acord? Crearíeu aquesta figura, per exemple, figura amb text, altre cop ens demana, li posem màxima qualitat, i aquest és el resultat. Veiem també que es manté la màxima qualitat del text, es veu molt bé, permet ampliar i aquí sí tenim el vostre gràfic amb alta qualitat. Espero que us hagi servit i molts ànims!